És habitual anar pel carrer i trobar-se en situacions com aquesta. Jo sempre he sentit a dir que les guspires són perilloses per la vista. Però és cert? I per què? Les guspires són unes partícules molt petites que es poden generar, per exemple, en un foc a terra o durant el procés de soldadura. Com poden afectar els ulls? L'impacte d'algun fragment pot provocar una lesió de tipus traumàtic a la còrnia, ja sigui perquè impacten amb molta potència o perquè tenen una temperatura molt elevada. D'altra banda, si parlem d'un procés com la soldadura, les guspires van acompanyades d'una llum molt intensa i també poden provocar lesions per la radiació. Com que estan a temperatures molt elevades, tenen un gran component de radiació infrarroja i ultraviolada. I això pot produir cremades per fotoestimulació o estimulació de la llum al teixit ocular. Aquestes lesions són comunes que no normals en persones que solden habitualment i de fet també es coneixen com a ull del soldador. Per evitar-les és imprescindible l'ús d'equips de protecció individual o EPIs tal com recull la normativa. I no mirar les guspires directament, com l'exemple que em vaig trobar jo. I recorda que, en cas de dubte, el millor sempre serà consultar-ho amb un professional.